Cargoljós. Escolta'm, això del coronavirus és un rotllo, ja t'ho dic ara. Però bueno, filosofia i bona lletra, Mira, que se m'ha acudit, si no puc ajudar als hospitals, ajudarem des de casa, com estem tots, i he decidit fer-vos unes classes de guitarra. Què us sembla? Teniu alguna guitarra per casa? L'agafeu, li traieu la pols, que us explico com funciona. I així anirem fent mentre duri aquest confinament. Què et sembla? He creat el canal de YouTube Metronomúsics, el d'Instagram Metronomúsics i també de Facebook, o sigui que ja pots seguir i estar alerta perquè aniré penjant regularment vídeos. Jo parteixo de que no saps res de guitarra i que no saps res de música i estàs a zero, diguem-ne, total, no? Com ho farem? Doncs ho farem a través d'aquí. Aquest serà el vídeo, el format en el que us enviaré les lliçons. Avui, per exemple, perquè puguis practicar la guitarra, i la puguis agafar i treure-li la pols, l'hauríem d'afinar. Llavors, el dilluns penjaré la primera classe, diguem-ne que oficial. Això és per donar-vos a conèixer això. Aquest vídeo l'heu de compartir per tot arreu perquè la gent se n'enteri. Recordeu, Metronomúsics, a l'Instagram, Facebook i totes aquestes coses. A veure, la guitarra, quantes cordes té? Bueno, la guitarra té 6 cordes, que sí? 1, 2, 3, 4, 5 i 6, que són aquestes, aquestes d'aquí, aquí. 1, 2, 3, 4, 5, 6... La primera és la prima, que és aquesta. Tu a casa pots anar practicant això, aquest exercici és molt interessant. Oh, i quines notes són? Quin nom tenen aquestes notes? Doncs t'ho explico. No és el do, re, mi, fa, sol, la, si, Ojo, no ho és. Estan afinades diferent, la guitarra, La sisena, que seria aquesta d'aquí seria el mi. La cinquena és el la, el re seria la quarta, sol, si, mi. Ja ho veus, que sí? Molt bé. Aquestes lletres què signifiquen? Bueno, això és una nomenclatura anglosaxona, els músics són així de raros, no sé. T'he deixat aquí baix la referència de les notes, també estaria molt bé que tu ho anessis aprenent, perquè, per exemple, pots trobar-te afinadors online. També et deixaré l'adreça de l'afinador aquest aquí, en algun lloc de per aquí. Per exemple, ho deixarem... No, aquí no, aquí, instruccions, aquí te'l deixo. Què és això? Això és el Classroom. Si no ho coneixes, doncs t'ho explico. Necessites un correu de Gmail, veuràs a l'aplicació aquesta d'aquí, que hi ha aquests d'allò, trobaràs Classroom, que seria aquesta aplicació aquí, entres i et dirà, entrar en una classe? Sí. I com entro en aquesta? Com la trobo jo, aquesta classe? Doncs aquesta classe té un codi que després te'l deixaré apuntat aquí en el vídeo. Primer, subscriure's a aquests canals que t'he dit. Segon, buscar una guitarra, treure la pols, afinar-la. Com la podem afinar? Com funcionen aquests afinadors? Doncs mira, per exemple, agafo la sisena corda. Com es diu la nota de la sisena corda? Aviam. Pam, aquesta, te'n recordes, I veus que surt una E aquí dalt? Si jo estic afinat a greu, la fletxa baixa. I ha de quedar al mig. D'acord? I així amb totes. Fixa't que va canviant. La quarta. La tercera quina era? Sol, La G, I la segona quina era? Quina lletra? El si, molt bé. I la primera. Has d'afinar la guitarra i preparar-la per dilluns. Dilluns comencem a penjar vídeos. Els més valents poden fins i tot tocar amb els dits en els trastes, però si això ho fas, si tu toques amb els dits en els trastes, vigila de no tocar damunt dels ferros, perquè sona raro. En canvi, si el dit el poses ben a prop, ja n'hi ha suficient. Pots anar pujant per anar preparant aquests dits. El dilluns ja t'ho acabo d'explicar. Val, molt bé. I ara sí que et demano que intentis compartir aquest vídeo al màxim de gent possible, perquè mentre duri el confinament us aniré fent classes gratis. Així, per el morro, Però bueno, ja pots buscar tutorials pel YouTube i tal, però bueno, no són jo. En fi, escolta'm, que cuida't i ens veiem el dilluns, Merci per tot. Gràcies.